I avui a l'informatiu de la televisió Sabadell Vallès ens acompanya Pau Avellaneda. Ell és geògraf urbanista i impulsor del projecte de mobilitat i urbanisme sostenible PEUS. Benvingut i gràcies per acompanyar-nos avui. Molt bon dia. Què és exactament PEUS? Què és aquest projecte? De què va? PEUS és un col·lectiu, una plataforma de persones i entitats que ens preocupa la situació de la ciutat, diguem, a nivell urbanístic, de mobilitat, de verd urbà, sostenibilitat, tots aquests elements, diguem. I per tant hem decidit, diguem, unir-nos i impulsar aquest projecte per posar de manifest aquesta preocupació i per donar propostes i solucions a la ciutat. Entenc que tot això passa sobretot per un element clau, que és disminuir o inclús intentar evitar en la major part l'ús del cotxe. Sí, és un dels elements claus. No voldríem que pensés que això és la base de tot plegat, però sí que és veritat, i no nosaltres, sinó qualsevol ciutat que tendeixi, diguem, a fer polítiques de sostenibilitat, sap que s'ha d'anar reduint progressivament l'ús del vehicle privat, i aquí a Sabadell també creiem que ho hem de fer. Clar, en grans ciutats com Sabadell o potser qualsevol altra, és complicat, no? De vegades és qüestió, potser, no sé si és més una cosa d'educació o de conscienciació de la societat. És de conscienciació, però tampoc no podem caure en la fal·làcia, diguem-ne, de pensar que és un tema de consciència i de sensibilitat. Al final la gent actua en funció d'allò que té. Val? I és veritat que hi ha molta gent que necessita fer servir el cotxe cada dia, no? Que treballa en polígons industrials a fora de la ciutat, mal connectats amb transport públic, etc. Però també és veritat que hi ha molts usos a la ciutat, hi ha molts recorreguts de menys de 3 quilòmetres que es poden fer en altres mitjans de transport. Llavors es tracta de tots els desplaçaments que fem al llarg del dia, quins decidim que fem amb cotxe i quins altres fem amb els altres mitjans de transport. Vosaltres aquí, centrats de moment en el que és Sabadell, la nostra ciutat, quina és la diagnosi que feu? De quin és l'estat o quina és l'anàlisi que feu d'aquí de la ciutat? Per fer-ho d'una manera gràfica, jo m'atreviria a dir que estem a finals dels anys 90 o als anys a principis dels 2000. Val? Hi ha moltes ciutats del nostre entorn, ja no parlem de ciutats europees, de centre europees, etc., que tots sabem que estan molt més avançats que nosaltres, sinó ciutats d'aquí l'entorn. Tenim Terrassa, tenim Granollers, tenim Mollet, tenim Cornellà, ciutats d'aquí d'un entorn molt proper, que han fet polítiques en temes de mobilitat i de sostenibilitat molt més agosarades que les que hem fet nosaltres. Entenc que això passa per un contacte directe amb l'administració. Quin paper hi juga, en aquest cas, l'administració o l'Ajuntament de Sabadell? L'Ajuntament de Sabadell és el que haurà de fer els canvis. Nosaltres podem promoure'ls, podem impulsar, podem treballar, podem empentar, diguem, no? Podem empènyer, però serà l'administració la que haurà de fer. Per tant, ja dic d'entrada que, evidentment, estem a disposició de l'Ajuntament per treballar els temes que calgui. Però entenem que el projecte PEUS el que vol és ser un motor de canvi i de propostes, d'iniciatives i de potser fer gràfiques aquestes o fer visibles, no?, les accions que poden portar aquest canvi que es reclama. Exacte. Una de les coses, diguem, treballant en diferents fronts, no? Una és oferir coneixement a la ciutadania perquè pugui prendre les decisions individuals i col·lectives, no?, amb coneixement de causa. No? I l'altre és crear sensibilitat sobre aquest tema. No? Hi ha moltes persones que tots desconeixem raonaments, continguts, etc. I per tant el que volem és difondre'ls entre la ciutadania. Ara parlàvem del paper que tindrà l'administració, que al final és qui ha d'executar o implementar aquests canvis. Precisament una de les darreres notícies que ens arriben aquests dies és la remodelació, del que més es parla, de remodelació d'aquest pàrquing del passeig de la plaça Major. Entenc que això que el que fa és el contrari, que fa un efecte crida, que els cotxes arribin fins al centre de la ciutat. Efectivament, jo crec que estem en un punt d'abans i un després, diguem. És una errada, o seria una errada garrafal posar en marxa aquest aparcament. No només perquè ens hipotecaria totes les polítiques de sostenibilitat que podríem fer de cara al futur, val? Entre elles la zona de baixes emissions, que també vol impulsar l'Ajuntament de Sabadell, sinó perquè estaríem fent, permeteu així, un engany, o estaríem creant falses expectatives a la població. La gent es pensarà que aquí al futur podran anar amb cotxe, amb tranquil·litat, etc., quan això no és cert. No només tenim una crisi climàtica molt potent, no?, damunt de la taula, que aquesta dècada ja en patirem les conseqüències, sinó tenim una crisi energètica. D'aquí poc temps no podrem anar amb cotxe tant com volem. Val? Per tant, estar invertint diners públics, molts diners públics, en una infraestructura que d'aquí molt pocs anys quedarà obsoleta o no tindrà els resultats que vol tenir, ens sembla una decisió molt greu a nosaltres. Per tant, aquests que són gairebé entre 4 i 5 milions de moment d'invertir, que s'hi haurien d'invertir o que s'haurien de... Que és el que costaria, no?, una mica aquesta remodelació, es podrien destinar o s'haurien de destinar a projectes de mobilitat, a projectes de sostenibilitat en clau ciutat. Exacte. De fet, ja ens hem de gastar gairebé 5 milions comprant aquest espai i ara ens gastarem gairebé 5 més remodelant-lo. Més aquesta és la proposta de l'Ajuntament. Avui sortia a la premsa, com a mínim, no? Els projectes que té l'Ajuntament per gastar els diners aquest al Next Generation,
ens plantejava moltes altres partides, no? Partides en temes de camins escolars o en temes d'entorns escolars, amb la Gran Via, amb carrils bici, etc. Creiem que seria molt més útil gastar-ho en aquests altres projectes que no pas en aquest aparcament. Clar, perquè dintre d'aquesta, podem dir, aquesta primera presentació de projectes tots en clau mobilitat, veiem tota aquesta faceta, no?, que realment s'incorpora, no?, dins de la petició dels fons Next Generation, és l'espai, la zona verda, la zona de baixes emissions, carrils bici, el que és migueta, la pacificació de la ciutat, però això haurà de conviure amb aquesta remodelació del pàrquing. El drama és que no pot conviure, o és molt difícil que convisqui, no? Si mirem també a nivell pressupostal, el que ens han dit és que aproximadament el 25% d'aquests 20 milions que es volen demanar aniran destinats a l'aparcament. Només el 75% restant als altres projectes, creiem que s'haurien de redistribuir entre els altres projectes. No pot ser que en temes d'entorns escolars només ens gastem 1,5 milions d'euros i que ens gastem 5,5 milions en l'aparcament. Des de peus, doncs, aquest projecte de mobilitat sostenible, ja hem començat a presentar algunes iniciatives, algunes accions. La més novedosa o la més visual, podríem dir, és aquest Metro Minuto. Us preguntareu què és el Metro Minuto. És un mapa, doncs, que ens ajuda a veure com ens podem moure per la ciutat sense la necessitat del cotxe, oi? Exacte, el que busca, si el veieu, és un mapa sinòptic, diguem, que té forma, no? L'assimilaria amb un mapa de metro, on hi ha unes parades, diguem, i uns recorreguts. I en aquests recorreguts el que identifiquem nosaltres és una distància en metres, però sobretot en temps, no? Això és una iniciativa. El temps, al final, el que més busca la gent, no? El que més preocupa. Temps de recorregut a peu, exacte. De fet, en totes les enquestes ens diuen que acabem triant el mitjà de transport en funció, bàsicament, del temps que triem anar a un lloc o a un altre, no? El que volem posar de manifest és que molts, no tots, evidentment, però bona part dels recorreguts que fem a la ciutat, que moltes vegades els fem en cotxe, els podríem fer a peu perfectament, no? I no només això, dic que, a més, els podríem fer a peu si el carrer o l'espai públic estigués molt més adequat, no?, per fer els desplaçaments a peu. És a dir, si transformem l'espai públic, transformem els carrers, és molt més fàcil que puguem posar en pràctica, diguem, això que ens està proposant el Metro Minuto. No, per tant, aquest Metro Minuto, que ara mateix marca uns timings, si em permets l'expressió, encara té marge de millora, en el sentit que la ciutat pot incrementar o pot implementar canvis que permetin una millor mobilitat a peu. Exacte, no marge de millora amb temps, perquè la distància la faríem al mateix temps, potser si traiem algun semàfor, etc., podríem millorar una mica, però aquesta no és la nostra preocupació, sinó que seria un desplaçament o un temps de desplaçament de molta més qualitat. No és el mateix, i per donar que posi un exemple, no?, caminar avui per la via Massaguer, tal com la tenim, que caminar-hi, imaginem-nos, en una via Massaguer completament peatonal. És un canvi absolutament radical. Anar, que el cotxe ens deixés o l'autobús ens deixés a la plaça de les Dones del Tèxtil i haguéssim d'anar caminant fins a la plaça de l'Àngel, avui és una petita tortura, per entendre'ns, val? Si fos peatonal, seria un plaer poder fer aquest desplaçament. Aquest és el canvi que volem propugnar. El Metro Minuto, que com dèiem, no?, és una proposta molt visual i que és fàcil, no?, d'engrescar la gent i que s'apunti i que vulgui posar-ho en pràctica. Què més treballeu des de peus? En què esteu ara mateix enfocats? Tenim molts temes sobre la taula, no?, que anirem traient a poc a poc. Tenim molts temes d'inclusió, no?, per tant, de reduir barreres arquitectòniques. Tenim temes de seguretat viària, pensant molt en els infants, però també en vianants en general. El que volem, sobretot, és poder treure, és a dir, que la gent se senti a gust sortint al carrer, que la canalla pugui sortir al carrer amb tranquil·litat, que la gent gran no es quedi a casa veient la tele perquè no gosa sortir al carrer pels perills que comporta, etc. Volem una ciutat on tothom pugui disfrutar de les oportunitats que li dona, disfrutar de l'espai públic, disfrutar de poder prendre el sol, l'aire, l'ombra, etc. I, per tant, tenim diversos projectes en aquesta línia. Doncs estarem molt pendents. Pau Allanera avui ens ha acompanyat aquí a l'informatiu de la televisió Sabadell Vallès. Ell és geògraf urbanista i, a més, és l'impulsor d'aquest projecte de mobilitat i urbanisme sostenible amb les sigles de PEUS, casualitat o no, doncs que impacta força aquest nom i que dona a entendre una mica quina és la voluntat. Pau, molta sort en aquest projecte i seguirem en contacte per veure com avança tot plegat. Moltes gràcies a vosaltres i només afegir que sóc un dels impulsors. Hi ha molta més gent aquí al darrere. Perfecte, doncs això ho tenen també en compte. Gràcies, Pau. Gràcies a vosaltres.